Què tal? Bona vesprada. Després de dos dies d'intensa calor, sembla que el cap de setmana també començarà amb sol i temperatures elevades, però la segona part del cap de setmana notarem un descens de les temperatures i començarem ja a notar aquests canvis que venim comentant els últims dies. Avui, les temperatures màximes de nou de ple estiu, temperatures que a les comarques més centrals de València, de la Campus, del sud, interior de la Can, han quedat de nou al voltant o per damunt dels 30 graus. En punts de la costa, l'entrada de les brises a migdia ha parat eixe ascens de les temperatures, deixant al voltant de 23-24 graus. A Alacant han tingut 31 graus de temperatura màxima i ha costat més d'entrar la brisa. I també, algun punt de l'interior, les rodalies del Penya Golosa, temperatures al voltant de 23 graus de màxima. La resta, entre els 25 i els 29 graus. Un dia completament dominat pel sol. Apenes hem tingut alguna boireta que ha afectat zones del litoral nord de Castelló, la zona de Vinaròs, Benicarló i sobretot la zona del Delta de l'Ebre. La resta, sol des de primera fins a última hora del dia. Quin horatge tindrem este cap de setmana? Tots pendents de l'horatge perquè comencen les activitats de falles. Demà dissabte comença el cap de setmana amb sol, una miqueta de vent de ponent a les comarques més centrals, de Lleveig a Castelló, de Llevant o de Xaloc cap al sud, on podria afavorir la formació d'algunes boirines en les zones més fondes del centre i fins i tot en algun punt de la costa. De vesprada i sobretot a poqueta nit notarem ja els primers canvis. Els vents a les comarques de més al nord començaran a bufar de mestral, algunes ratxes moderades a l'extrem nord de Castelló i ahir començaran a baixar les temperatures que es mantindran sense canvis al centre i cap al sud. Fins i tot de bufar una miqueta de vent de ponent podrien pujar les temperatures en les zones més litorals de les rodalies del Golf de València. Diumenge, el vent de mestral es fa general, fa baixar les temperatures ja a 3-4 graus, alguns intervals de núvols més abundants a les comarques de l'interior i no descarte alguna precipitació la matinada de diumenge a dilluns. Dilluns, un dia molt variable, si van confirmant-se els models, si van confirmant-se les previsions, esperem un dia ja amb alternança de núvols i clars a tota la comunitat, el vent anirà bufant de gregal a les zones del litoral de València i també del nord d'Alacant perquè es formarà una borrasca a la zona de les Balears. Cap al nord, vent de mestral, important baixada de temperatures fins 10-12 graus respecte a les temperatures que estem tenint estos dies. Això portarà la cota de neu al voltant de 1.100 metres a les zones de muntanya del nord de València de Castelló i 1.200-1.300 metres a les zones de muntanya del sud de València o del nord d'Alacant. I dimarts, si va confirmant-se eixa pertorbació, eixa borrasca de la zona de les Balears, un dia gris, ennuvolat, amb precipitacions generals localment importants, intenses, persistents, vents de gregal, la mar molt alterada i les temperatures que continuaran baixant, deixant la cota de neu també al voltant de 1.200-1.300 metres.